Totes les calderes que trobem als habitatges serveixen per escalfar aigua, però no totes ho fan de la mateixa manera. En aquest capítol veurem quins tipus de calderes hi ha i quines són les més eficients. Mirant una caldera podem saber si és estanca o no, però el que condiciona el consum d'energia no és pas això. Ens interessa més fer la següent classificació: caldera convencional, caldera de baixa temperatura i caldera de condensació. La caldera convencional sempre ha de treballar a alta temperatura, però normalment no cal que vagi a màxima potència. Tan sols cal que vagi al màxim quan fa molt de fred. Una possibilitat seria que una caldera que no funciona a tota potència funcioni a potència més baixa. Però si funciona a potència més baixa, el que passa és que poden haver condensacions a la càmera de fums. Llavors, si hi ha condensacions a la càmera de fums, pot ser que mitjançant les condensacions àcides dels residus de la combustió resulta que hi hagi corrosió. Per tant, el que es fan les calderes és que en comptes de funcionar a més baixa temperatura, s'encenen i s'apaguen, s'encenen i s'apaguen, s'encenen i s'apaguen. Evidentment, en aquest encendre i apagar hi ha una manca de rendiment, exactament com quan anem en un cotxe, que tots sabem que si hem d'anar a poc, més val no tocar gaire l'accelerador i anar a poc, que no, ara sí, ara no, ara sí, ara no, que ja sabem que la cosa té poc rendiment. Hi ha calderes que poden treballar a baixa temperatura i resolen el problema de les condensacions posant doble paret amb cambra d'aire a la superfície d'intercanvi. D'aquesta manera, la superfície queda aïllada i encara que hi hagi una gran diferència de temperatura entre l'aigua i els gasos de combustió, aquests no condensen. Per altra banda, hi ha les calderes de condensació. Funcionen d'una forma diferent, que els permet estalviar força energia. Les calderes de condensació, curiosament, tenen una tecnologia que és una mica contrària a les calderes de baixa temperatura, que és un dels productes un dels subproductes de la combustió és el vapor d'aigua. Clar, per evaporar aigua fa falta energia i aquest vapor d'aigua, per tant aquesta energia del vapor d'aigua se'n va per la xemeneia. El truc de les calderes de condensació és que fan condensar el vapor d'aigua, per tant recuperen el calor contingut en aquell vapor d'aigua. Evidentment, això què implica? Un més alt rendiment, evidentment, però també implica que necessiten un desguàs, perquè l'aigua té d'anar a alguna banda. Si tenim en compte les condicions normals d'utilització, trobarem que les calderes de baixa temperatura tenen un rendiment un 5% superior al de les calderes convencionals. Les de condensació encara incrementen més el rendiment, fins a un 15%. El rendiment de la caldera és un aspecte important, però si volem reduir la contaminació, també és important plantejar-nos quin combustible utilitzarem. Des del punt de vista ambiental, és més preferible consumir gas natural que gasoil, butà, propà o electricitat. No podem oblidar que també hi ha l'opció d'utilitzar biomassa. Les calderes de biomassa tenen un problema bàsicament de gestió, és a dir, tecnològicament estan solucionadíssimes perquè aquí associem la biomassa a l'estufa de llenya de la meva àvia, i això no és així. Vull dir, a Àustria, a Suïssa, a països del centre d'Europa, és una tecnologia que no s'ha perdut una mica com aquí, sinó que ha anat evolucionant. Per tant, és una tecnologia absolutament fiable en aquest moment. El problema és que necessita una gestió més atenta que les altres de combustibles gaseosos, per exemple. Bàsicament el que necessita és espai d'emmagatzemament. Però clar, si no tenim espai... Curiosament, hi ha edificis construïts que tenen aquest espai, que eren els antics edificis amb calderes de carbó, que tenen la carbonera, que moltes vegades ja no es fa servir, s'ha canviat la caldera, s'ha posat una de gas, però en canvi allà continua en aquest espai. Evidentment és una cosa que ha desaparegut del paisatge urbà, el camió amb el carbó, però si passava un camió amb carbó, per què no es pot passar ara un camió amb acumulació de biomassa? Per tant, si estem disposats a una certa gestió diferent, canviar una mica els nostres costums, s'han de buidar a les càmeres de cendres, s'ha d'emmagatzemar el combustible, una caldera de biomassa penso que és absolutament pertinent. Hem de pensar que la certificació energètica té com a paràmetre fonamental les emissions de CO2 a l'hora de qualificar. I el punt fort de la biomassa són precisament les emissions de CO2.
A veure, les calderes de biomassa emeten CO2, això que quedi clar, perquè qualsevol combustió genera CO2. És un residu de la combustió, igual que parlàvem del vapor d'aigua. El que passa és que les calderes de biomassa, com que estan cremant residus vegetals, en principi, es considera que el vegetal, en la seva fotosíntesi, mentre vivia, ja ha absorbit prou CO2 com per compensar el que emet la caldera quan fa la combustió. Per tant, no és que no emetin, és que es considera emissions de CO2 neutres. Però la caldera, en el moment de la combustió, sí. Però si contem CO2, i és una forma, cada vegada ens hem d'anar acostumant, que cada vegada serà més així, es consideren emissions de CO2 neutres. Ja veieu que les calderes de biomassa són una bona opció si tenim disponibilitat de biomassa. A l'agenda de la construcció sostenible hi podeu trobar informació sobre empreses subministradores de biomassa. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.